El fet de tenir al·lèrgies és molt pesat, perquè tampoc no saps, vull dir, no es pot prevenir, no saps quan t'agafarà un atac d'al·lèrgia i vas pel carrer, per exemple, fa dues setmanes anava pel carrer i ara que és primavera, doncs comences a veure el pol·len i et comences a ofegar, et comencen a caure els mucs, et fa mal el cap, és això, que et fa mal la cara, per exemple, la musculatura de la cara, per exemple, també em fa mal. I és bastant pesat. És com si estiguessis encostipat, però més cansat. En teoria m'hauria de prendre un medicament, una pastilla, cada dia abans d'anar a dormir per prevenir l'al·lèrgia. El que passa que no me la prenc perquè ja fa molts anys que me l'he estat prenent molts anys i és molt molesta perquè em provoca molt cansament. És a dir, només me la prenc quan ja tinc molta al·lèrgia, llavors sí, perquè el que fa és deixar-me cau i llavors ja em va bé. Per exemple, a casa meva, jo no fa... O sigui, cadascú té unes tasques, la meva tasca mai és netejar, perquè és que no puc. Llavors, al·lèrgia en tindré sempre i segurament anirà cada vegada cap a més. El que sí que suposo que hi haurà, arribarà un moment que hi haurà pastilles que em facilitin el dia a dia, sobretot més al canvi d'estacions, que és quan més ho noto. Ara, per exemple, és molt pesat i suposo que sí. Vine, vine, ja.